El proper 16 de juny, al matí del 16 de juny, en la sala d'actes de l'Hospital Universitari de, de Bellvitge tindrà lloc la la setena jornada de recerca de l'Institut Català de la Salut. Aquest any ens ens aplegarem, eh, investigadors dels diferents instituts de de recerca de de l'ICS parlant d'un tema fascinant com són les malalties infeccioses. Específicament es parlarà d'un dels grans problemes de, de salut pública a tot el món, com és la problemàtica de la resistència antibiòtica. La resistència antibiòtica complica, malauradament, tot el que són totes les esferes de la, de la pràctica mèdica. En una segona part del matí adreçarem el que són les mesures en quant a l'optimització dels us d'antibiòtics, de fer un ús el més racional possible dels antibiòtics com a armes per intentar minimitzar la problemàtica de la resistència antibiòtica. Animem a que tots els que pugueu participeu en aquesta jornada, que d'altra banda està acreditada, i Durant aquesta jornada ens permetrà a part de revisar en profunditat els aspectes que he comentat, establir vincles de col·laboració entre els difer diferents professionals sanitaris de l'ICS i dels instituts de, de recerca per intentar, fins i tot, millorar lo que és la, la, la recerca en infeccioses en, en el nostre àmbit. Us esperem doncs a tots vosaltres el proper 16 de juny a l'Hospital Universitari de Bellvitge per parlar de recerca en malalties infeccioses analics.